Nova acció de la plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa. La PAC ha entrat aquest matí a l'oficina del Banco Santander del carrer Major i ha aconseguit arrencar un compromís ferm de l'entitat per reunir-se i donar una dació en pagament a Dolores Sicilia, de 67 anys i un deute encara pendent de 130.000 euros. És, sens dubte, una de les notícies d'avui, dijous 20 de febrer, però també us parlarem de més coses, com l'Albert per a sense sostres, per a persones sense sostres, l'Andana, o l'homenatge del pintor Josep Martínez Lozano. Sumari i comencem. Una persona va perdre la vida aquest dimecres en un accident de trànsit a Terrassa. Els fets van passar al carrer Vinyo amb l'avinguda Santa Eulàlia quan el vehicle de la víctima va impactar contra un mur de formigó. El Consorci per la Normalització Lingüística ofereix cursos de català per a empreses. D'aquesta forma, els treballadors poden assolir els nivells mínims que sovint exigeix l'administració. Els Amics de les Arts organitzen un homenatge al pintor Josep Martínez Lozano. Des del proper dissabte i durant 3 setmanes es faran exposicions i altres activitats al voltant de la figura de l'artista. Ho veiem al començament. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha ocupat l'entitat que el Banco Santander té al carrer Major. És una acció per donar suport i ajudar una dona de 67 anys, a la qual li han promès 2 vegades la dació en pagament i el Santander s'ha fet enrere. Sembla que després de l'acció d'aquest matí, el banc li donarà una altra oportunitat i ha acceptat per escrit reunir-se amb l'afectada el proper 27 de febrer. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha entrat a l'oficina del Banc Santander del carrer Major 21. Amb aquesta acció volen aconseguir la dació en pagament per a Dolores Sicilia, una dona de 67 anys que el 2009 va avalar la compra del pis del seu fill. La vivenda i el garatge estaven valorats en 425.000 euros. A banda d'un error als papers de l'escriptura de l'habitatge on ella figura com a avaladora i compradora, el seu fill es va quedar a l'atur i van començar els problemes perquè no podien fer front als rebuts. Van intentar pagar i buscar solucions durant anys, diuen 2.050 euros mensuals durant 2 anys d'una hipoteca pont. El seu fill, la jove, i els 2 nets viuen a l'estranger on han trobat feina. L'entitat financera s'ha quedat amb 2 pisos, el pàrquing i un traster, però del deute que encara resta, 130.000 euros, no volen perdonar res. La solució del banc és que la dona es faci càrrec del deute contractant un altre préstec o que hipotequi la seva vivenda pròpia. Dolores assegura que en 2 ocasions ha estat a punt de signar la dació en pagament i que a darrera hora el Santander s'ha fet enrere. Per aconseguir un compromís en ferm, s'ha fet aquesta ocupació. Que me dé la dació en pago, que se queden con su piso y a mí me dejen tranquila y me dejen que se la queden, que se la queden. Mi hijo está en el extranjero y que se lo quede, pero quiero la dación en pago, es que si ajustan cuentas me tienen que devolver dinero. 3 hores després de l'inici de l'acció, el Santander oferia reunir-se amb Dolores la propera setmana, però ella i la resta de membres de la plataforma de Terrassa, altres localitats catalanes i fins i tot d'Astúries, no volen abandonar l'oficina del Santander sense un acord. D'altra banda, un altre desnonament previst per demà ha estat aturat per la plataforma. Han aconseguit 60 dies més i s'està negociant un lloguer social per a la família. Canviant de tema, l'alberg per a persones sense sostre, l'Andana, va començar a funcionar a l'estiu. Gestionat per la Creu Roja, el centre municipal ofereix un lloc per dormir a la nit a 1 quarantena de persones. Aquest matí, la síndica municipal de Greuges i membres de l'ONG Justícia i Pau han visitat l'espai. La síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, i membres de Justícia i Pau han visitat aquest dimecres l'Andana, l'alberg per a persones sense sostre que funciona des del passat estiu. Acompanyats pel regidor de Serveis Socials, Antoni Salvador, han visitat les dependències de l'antic condicionament terrassenc, ara habilitat per donar cabuda a 40 persones que no tenen on passar la nit. Entre Creu Roja, Càritas, Justícia i Pau i d'altres, doncs vam ajudar que la gent fes campanya, no?, perquè la gent veiés la necessitat i votés aquesta proposta. I així va ser la proposta més votada. El balanç que en fa l'Ajuntament d'aquest període és positiu a l'espera de poder donar un servei més integral per ajudar aquestes persones. L'objectiu a llarg termini és que aquest espai pugui ser un espai d'atenció integral
a persones amb aquest tipus de problemàtica. El que passa és que això pressupostàriament és complicat. De fet, ara hi ha la duplicació de capacitat de l'alberg ja ens ha suposat un esforç pressupostari molt important. Les persones que es troben en situació de vulnerabilitat social i s'adrecen a la Sindicatura Municipal de Greuges són derivades a l'Ajuntament, un fet creixent els darrers mesos. És que de sense sostre estem patint que hi haurà més sense sostre. Estem veient a la nostra oficina gent que està perdent la vivenda, això ho estem mirant. El que passa que abans que es perdi ja intento que es puguin fer algunes accions per evitar que hagin de venir a l'andana. Però les expectatives no les trobo gaire positives. L'andana és de titularitat municipal i està gestionada per la Creu Roja. Les properes setmanes, mitjançant un concurs, serà triat un nou operador. Accident de trànsit mortal a Terrassa. La víctima ha estat un home de 59 anys. El seu cotxe ha impactat contra un mur de formigó i la víctima ha quedat atrapada a l'interior. L'accident s'ha produït al carrer Minyó amb l'avinguda Santa Eulàlia. Els bombers han rebut l'avís quan passaven 8 minuts de les 12 del migdia d'aquest dimecres. Tres dotacions han treballat per treure el conductor de l'interior del turisme. Al lloc dels fets s'han traslladat també dues ambulàncies i efectius de la policia local. Són estudiants del campus de la UPC i tenen una passió en comú, el món del motor, formant l'equip MotoSpirit, i aquest dimecres han presentat el prototip de la moto que participarà a la carrera universitària MotoStudent. L'equip MotoSpirit, format per 8 estudiants de l'últim curs d'enginyeria industrial del campus de la UPC a Terrassa, units per la seva afició al motor, ha presentat el prototip a escala real de la motocicleta que participarà a la carrera universitària MotoStudent. És la primera vegada que un grup representa l'escola en aquesta cursa internacional. La competició se celebrarà a l'octubre al circuit de Motorland Aragón, on s'enfrontaran 30 universitats de 5 països diferents. Quan un és capaç de dissenyar qualsevol cosa i és capaç de produir-la fins al final, aprèn moltes coses, i moltes coses que és difícil d'explicar-les amb una pissarra. Per tant, no és només passar-s'ho bé, sinó que és desenvolupar una sèrie de competències professionals molt importants. La moto serà molt semblant a les que es poden veure en les competicions professionals i comptarà amb els darrers avenços tecnològics i un disseny atractiu, original i esportiu. ¿Qué ventajas obtenemos con este modelo a escala real? En primer lugar, nos permite la fabricación del carenado, obteniendo una personalidad propia, es decir, evitamos el tener que caer en modelos preestablecidos en el mercado. Ja fa un any que els estudiants treballen en el desenvolupament de la motocicleta, que es construirà amb xassís tubular de fibra de carboni. Tanto el tema de la maqueta como el tema del diseño de todo el bastidor y basculante, lo que es el chasis en 3D, que no lo han dicho pero ya lo tienen acabado, pues lo han hecho bien. Han optimizado, yo creo que han hecho algo bastante innovador. Els estudiants han iniciat una campanya de crowdfunding amb la plataforma Goteo per aconseguir el finançament necessari. En 40 dies haurien de recaptar 3.500 euros. Amb aquesta quantitat i el suport de les empreses col·laboradores, l'equip pretén tirar endavant el seu projecte. El Consorci per a la Normalització Lingüística ofereix classes de català per a nouvinguts, però també per a persones que volen millorar el seu nivell. A més dels cursos a títol individual, també es fan per a treballadors d'empreses. El Consorci per la Normalització Lingüística ofereix cursos de català oberts a la ciutadania i també a les empreses. En el cas de les públiques, en alguns llocs determinats, l'administració exigeix un nivell mínim. Per exemple, els Mossos d'Esquadra i els bombers han de tenir almenys un nivell B. En aquests moments, el Consorci està oferint un curs específic en lèxic administratiu als treballadors del Consell Comarcal. També pot ser iniciativa de la pròpia empresa oferir aquesta formació complementària als seus treballadors, com ha passat amb Mina d'Aigües de Terrassa, Mútua de Terrassa, l'antiga Caixa Terrassa i també algun supermercat. Quan són empreses públiques, a més, de vegades els ho requereixen perquè necessiten un nivell determinat per segons el lloc de treball, i en algunes empreses hi ha persones que no ho tenen i el que pretenen és arribar aquests coneixements. I d'altres simplement tracten de millorar la seva gestió de cada dia. En el cas de l'Hospital de Terrassa, cada any 50 treballadors assisteixen a les classes de català que els permeten obtenir el nivell C. Són personal administratiu de fora de Catalunya i també, darrerament, estudiants del MIR. Són persones amb un gran nombre que no són nascudes a Catalunya ni a altres comunitats de parla catalana, sinó d'altres autonomies de l'Estat i també de fora
de l'estat espanyol, bàsicament Sud-amèrica i països de la Unió Europea, i creiem important també que aquests siguin un col·lectiu d'especial dedicació per tal de que puguin formar-se adequadament en llengua catalana. El Consorci t'ho proposa com a treballador i em va semblar molt interessant perquè jo vaig deixar els estudis abans de COU, que és quan ja et donen a nivell C, i llavors vaig pensar, bueno, és una oportunitat. I com també començava a estudiar a la UOC, doncs vaig pensar que això també m'ajudaria doncs, amb la carrera. El Consorci per la Normalització Lingüística ha format el 2013 108 treballadors de diverses empreses. El PSC a Terrassa ha criticat obertament la nova reforma laboral. Consideren que la normativa ha incrementat el nombre d'aturats i ha facilitat els acomiadaments. Una reforma que, segons els socialistes, ha creat més desequilibris socials. El Partit dels Socialistes denuncia que amb 2 anys d'aplicació de la reforma laboral, la llei ha fet augmentar l'atur, disminuït el nombre d'afiliats a la Seguretat Social i ha facilitat els acomiadaments, especialment dels treballadors amb més antiguitat. També asseguren que la reforma ha acabat amb els convenis col·lectius, s'han perdut drets aconseguits en els darrers 30 anys i en conjunt ha creat una societat amb més desequilibris. Els socialistes, que també acusen la complicitat de la Generalitat, alerten que els aturats majors de 45 anys són el col·lectiu més afectat per la reforma. El fet de que la Generalitat hagi perdut la competència de ser autoritat laboral amb els expedients de regulació, és a dir, havia d'autoritzar, no, administrativament els expedients de regulació, que això portava amb que el 90% dels expedients eren acordats. Això ens està portant a que la majoria d'expedients o molts expedients no siguin per acord. Lo que quiere encargarse, y se lo ha encargado, es la negociación colectiva, que ya lo ha explicado bien la Montserrat, abaratar el despido, bajar salarios y cargarse todos los derechos de los trabajadores y trabajadoras que han conseguido durante estos últimos 34 años. El PSC assegura que derogarà la llei quan hi hagi un canvi de majories en el govern. Els socialistes proposen crear un pla d'emergència per a l'ocupació amb especial atenció pels majors de 45 anys, un pla industrial per a Catalunya, més protecció social que eviti les creixents bosses de pobresa i una política fiscal més equilibrada que redueixi la diferència entre rics i pobres. La Nova Jascaba ha estat l'escenari aquest dimecres de la presentació de la xarxa ciutadana Partido X. La formació celebra el seu primer any de vida. Per aquest motiu ha preparat una gira per 15 ciutats de l'Estat, entre les quals hi ha Terrassa. Partido X planteja un mètode que, diuen, vol resetejar el sistema i crear una veritable democràcia on la ciutadania sigui sobirana sobre les seves institucions. La gira que Partido X realitza aquests dies es fa amb fons aportats a través de microfinançament col·lectiu. La presentació es va iniciar el 31 de gener a Sevilla i acabarà a Sant Sebastià el 28 d'aquest mes. I no s'acordó de IVA esto que es el leitmotiv de la jornada de hoy, la organización en redes. Set nedadors del Club Natació Terrassa prendran part a partir d'avui en la 20a edició del Campionat d'Espanya Open Masters d'hivern que se celebra fins diumenge a Palma de Mallorca. En l'apartat femení, les mirades estaran posades en Laura Roca i Cristina Rey, que tenen molts números de penjar-se alguna de les medalles i fins i tot de batre algun que altre rècord d'Espanya. Roca nedarà un total de 5 proves, 3 de lliures, 50, 100 i 200, els 100 metres estils i també els 50 papallona. Per la seva banda, Rey prendrà part en els 50, 100 i 200 metres esquena. Anna Maria Roca, Simón Santana, Ivan Clares, Víctor Muñoz i Guillem Ramos completen la nòmina de nedadors que l'expedició agadenca ha portat a Palma de Mallorca. A més de les proves individuals, el natació també afrontarà els relleus del 4x50 metres lliures masculins i mixtos, així com el 4x50 estils mixtos. I no deixem el Club Natació Terrassa perquè el club participarà per primera vegada a la seva història en el Trofeu Ciutat de Barcelona de Judo. Es tracta d'un torneig de molt prestigi a nivell europeu, ja que s'inclou en la preparació de molts judoques per al Campionat del Món. Els representants agarens són Daniel Lázaro, Raúl Martínez i Pablo Enfedaque.
Aquest dissabte se celebra al Pavelló Olímpic de la Vall d'Hebron la 41a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Judo, un torneig de molt prestigi a nivell europeu, atès que s'inclou en la preparació de molts judoques per al Campionat del Món. Està previst que hi prendran part prop de 300 judoques procedents de 10 països diferents. Aquest any, a més, serà la primera edició de la Copa d'Espanya Absoluta, per la qual cosa serà una prova puntuable. Està garantida, doncs, la participació d'alguns dels millors esportistes d'aquesta disciplina, entre ells tres judoques del Club Natació Terrassa, Daniel Lázaro, Raúl Martínez i Pablo Enfedaque. Sens dubte, tota una fita històrica per a la secció del club. Es algo importante que estábamos persiguiendo durante mucho tiempo, ¿no? Después de los resultados que hemos tenido en Campeonato de Cataluña, incluso en los torneos de obtención del primero a cuarto dan, pues hemos cogido tres medallas de oro, en el otro cogimos dos oro y un bronce. Es decir, estamos, yo creo, ya preparados para intentar hacer un buen resultado. Tot i que els tres judoques són cinturó marró, hi ha plena confiança en poder optar alguna medalla després dels resultats aconseguits en el Campionat de Catalunya, sempre i quan hi hagi un bon sorteig. Daniel Lázaro, en la categoria de menys de 66 quilos, i Pablo Enfedaque, a la de menys de 81, són les aspiracions més clares de medalla. A ver, mis aspiraciones son para este internacional es intentar ganar, pero está claro que mi categoría es una categoría muy dura, soy cinturón marrón, no es top internacional, hay que rodar mucho esto del judo y realmente hay gente muy buena, menos de 66 kilos, y voy preparado, pero también sé que me puedo encontrar muchas sorpresas. Home, el que tindran els altres judokas serà molta més experiència en aquest tipus de competicions. Llavors, aquest és el meu principal defecte, crec jo, no? La manca d'experiència en competicions d'aquest nivell. Sempre, bueno, combats d'aquest tipus es decideixen els detalls, no? Com a totes les competicions, com a tots els esports on ja hi ha un nivell de professionalitat bastant alt, però bueno, intentarem donar-ho tot. Aviam si podem suplir aquesta carència d'experiència. Les eliminatòries del torneig seran al matí, mentre que la fase final, on es definiran les medalles, serà a partir de 2:45 de la tarda. Ya sé que no se puede hacer la contra de... A les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa va néixer fa 2 anys la Yellow Cup de tennis, una competició que alberga les futures promeses d'aquest esport en categoria cadet. Doncs bé, la tercera edició d'aquest torneig serà prova oficial, concretament el Campionat d'Espanya cadet per equips, segons ha comunicat l'Atlètic en la seva pàgina web, demostrant així la confiança dipositada per la Federació Espanyola de Tennis en el club de Can Sales. El tercer Yellow Cup, però, s'avança en el calendari i no serà a principis de setembre, com en els dos darrers anys, sinó el 30 de juny fins al 5 de juliol. Està previst que s'incrementi considerablement el nombre de participants, passant dels 23 equips als 32, tant en categoria masculina com en femenina, procedents d'arreu de tot l'estat espanyol. La Comissió Catalana de Ciclisme de BMX ja ha aprovat el calendari per aquest any. El Club BMX Terrassa organitzarà un total de 4 proves al Centre de Tecnificació de Terrassa. La primera d'elles serà el diumenge 2 de març, corresponent a la 10a edició de la Lliga Catalana. La segona prova d'aquesta competició a la nostra ciutat serà l'1 de juny. D'altra banda, el 21 de setembre, el Club Egarenc albergarà el Trofeu Generalitat, que arriba a la seva 31a edició, mentre que el 20 de desembre acollirà el 5è Trofeu Nadal. Aquestes dates, però, poden patir algun canvi al llarg de l'any si les condicions climatològiques no són les més adequades per a la pràctica d'aquest esport. Venga, pues ahora sí, continuamos con la Copa d'Espanya. Estamos en las motos, categoría Elite. Ahí estamos en la Copa d'Espanya 2013, la primera... Aquest matí es podia veure una llarga cua a les portes del Centre Cultural. Esperàvem poder participar en el càsting per a un anunci de telefonia que rodarà demà divendres al mateix recinte. Hi havia participants de totes les edats i perfils. La productora necessita 150 figurants. Desenes de persones s'esperaven abans de les 9 del matí a les portes del Centre Cultural. El motiu, la convocatòria d'un càsting de figurants per a un anunci de telefonia d'una empresa xinesa. Els aspirants només havien de complir un requisit, tenir entre 20 i 65 anys. El perfil és indiferent, és tot tipus de públic, perquè és més que res per fer d'espectador d'una representació que farem com de màgia, i aleshores el perfil és variat, des de gent jove fins a gent gran.
I aquesta varietat s'ha fet palesa en la cua de participants, amb gent de totes les edats i d'estils ben diferents. Pel que fa a la motivació, per la majoria, és l'econòmica. En el meu cas estic a l'atur i he vingut a fer el càsting. Tinc una invalidesa i bueno, vaig fent cosetes així per treure més diners. Doncs estic a l'atur i mira, buscant feina vaig trobar l'anunci i m'he apuntat. No és la primera vegada que a Terrassa es convoquen càstings per participar a rodatges, bé sigui per anuncis, pel·lícules o com a públic en programes de televisió. Alguns dels aspirants d'avui repeteixen experiència. M'he enterat per la meva cunyada i, bueno, com soc de Terrassa, doncs, per col·laborar també una miqueta en aquest anunci. He anat a Gran Piano, vaig estar a Gran Piano, aquest estiu vaig estar també a Prone Goodman, una pel·lícula que vam fer allà a Barcelona i, bueno, van sortint cosetes així que van bé. M'he presentat a diverses pel·lícules i càstings d'aquests i va sortint coses, va fent. El rodatge de l'anunci es farà aquest divendres a les mateixes instal·lacions on s'ha fet el càsting, al Centre Cultural. 8 anys després de la mort de l'artista terrassenc Josep Martínez Lozano, la ciutat ret homenatge al pintor i ho fa amb dues exposicions, un menú i una xocolata honorífica. Els actes començaran aquest dissabte. El desaparegut artista terrassenc Josep Martínez Lozano, el PP, rebrà el seu primer gran homenatge de la ciutat amb dues exposicions, un menú i una xocolata honorífica, entre d'altres activitats. A partir d'aquest dissabte i durant 3 setmanes, la sala d'exposicions i la sala d'actes dels Amics de les Arts acolliran dues grans mostres. L'una amb la sessió temporal de particulars d'una 60ena d'obres del pintor i una altra exposició fotogràfica de Cristóbal Castro, un dels impulsors del gran homenatge ciutadà a l'artista. El homenaje de Martínez Lozano es una exposición de pintura de mucha gente de Terrassa que no han dejado cuadros para la exposición. Esa es la primera parte, la sala grande. Y luego la sala más pequeña es una exposición de fotos que durante 30 años le fui yo haciendo a Martínez Lozano. Hay diversas fotos de Martínez Lozano en muchos sitios, en exposiciones, en Barcelona, en Reus y tal. Y básicamente es esto. Y paralelo a esto, pues, hacemos más actividades sobre el Martínez Lozano. El restaurant Tallet Ullastrell, un dels locals habituals del pintor, ha elaborat un menú amb els plats preferits de l'artista, com l'escudella barrejada o el bacallà a l'estil Pepe. A neules.com també han fet una xocolata commemorativa. Aquest és el primer homenatge a Martínez Lozano de les ciutats que compartia, Terrassa, Llançà i Montblanc. Martínez Lozano moria el mes de juny del 2006, uns mesos després que Terrassa el declarés fill adoptiu. El pintor va ser un dels grans mestres de l'aquarel·la i era conegut per la seva obra de traç personal que imprimien les seves marines figuratives. Terrassa recorda un dels passatges més famosos com el seu viatge amb ruc des de la Manxa i l'entrada triomfal a la ciutat. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu d'aquest dijous 20 de febrer. Més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès, que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.